Aquí és una placeta i començarem l'excursió des d'aquí i l'església es diu Sant Pau de la Deïeta i comencem l'excursió. Sant Pau d'Arbolí. I és Sant Pau d'Arbolí. Això és el Mas del Nadal, que pertanyia a Arbolí, però per allà el 2003 va haver un incendi i es va quedar llavors ja abandonat. Ja això és de petita, de les restes. Està molt bonic. A l'haver plogut a la nit, realment estàs més xulo que l'altra vegada que hi vam passar. Les espectaculars vistes del dia que fa avui. L'embassament de Siurana, Cornudella allà al fons, el Montsant, la boira anant passant. Una passada. Aquí vam passar una vegada per anar a Callicants i ara no es pot i aquí ara no poden vindre perquè hi ha unes valles, com unes valles de fusta que són perquè aquí no hi poden passar les motos i també aquí estava prohibit passar motos i hem sentit uns sorolls però ara ja no es senten. Ara ens trobem el camí que va del Mas de Sallent, que ve de l'ermita de Sant Pau i va cap al Mas de Sallent, unint la zona d'escalada del Falcó i el Mas de Sallent. Hi ha els pins. I després que diu que hi ha l'àliga. Hi ha l'àliga cuabarrada, l'àliga daurada, més motos. I falcó pelegrí. He sentit sorollet d'aigua i hem trobat això. Com a tot bon excursionista, el guifer se li ha ficat una pedra dintre la sabata. Això és el que fan els excursionistes. Caminen per llocs que no toquen i se posen pedres a la sabata.
baixant cap als Gorgs. Fins ara el camí és molt enfangat, el que fa que la Natàlia i el Jesús estiguin passant molt bé. Que sí, Natàlia? I ens hi estem passant molt bé, passant per el fang, gràcies a Déu. Natàlia? Sí, anem bruts, no vegis. Gràcies a Déu. Baixem d'aquest camí tan ample, que és la carretera principal, per entendre'ns. I és curiositat perquè va de la Selva a Cornudella. Ja se n'anem a la Gorguina. Estem vorejant la Gorguina perquè sentim una fressa de l'aigua. Mira, ja veig es veu. Baixada a la Gorguina, com que el terra està molt enfangat, és una miqueta complicat, però ho aconseguirem. És important. Va, vigilar el camí o gravar? Zasca! El riu de la Gorguina, el salt de la Gorguina. Hem baixat des de l'ermita de Sant Pau d'Arbolí i hem anat baixant per un bosc molt bonic i aquí estem al salt de la Gorguina, és el primer dels 3 gorgs que trobarem. Les aigües que reben aquí són del riu Gorg, junt d'un riuet molt petit que es diu el Canaleta, que després més avall s'ajunten amb el riu Siurana. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, doesn't even matter. I had to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. It's hard to Uns paisatges increïbles, mireu. so watch you go. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't
doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it. Arbolí cap a Gallicants. Després de travessar la Gorguina, el Gorguet i el Gorg, ara seguim el GR que ens porta cap a Gallicants i Arbolí. Seguim una ruta molt xula que passa pels Tres Gorgs, per uns abrics molt bonics pel mig del bosc, però seguim una ruta d'algú a la Wikiloc, ja buscaré el nom després, que no deu tenir fills, perquè posa que era apte per totes les edats i el nostre nen està preparat per anar a la muntanya i hi ha llocs que no estan preparats per nens. I aquest sembla l'excursió. És molt xula, però hi ha llocs que m'ha costat una mica, però és xula. Adéu. Que som a Gallicants, allà del poble. El 1950 va estar amb gent i llavors es va començar a despoblar, però van aguantar una miqueta perquè hi havia Castellet, com vaig a Prades, a Arbolí, tot el tema d'Arbolí, doncs van aguantar una miqueta. En pic va desaparèixer el campament militar, doncs el poble ja es va morir, ja no va massa tothom. Un símbol així no és perquè tu tiris cap allà és el camí, és perquè tu, si vas recte, t'indica que hi ha un tomb, o sigui, que hi ha un tomb. Hem acabat la ruta, ja estem al Mas del Nadal, el cotxe està aquí baix, no res, a uns quants metres. Són 2 minuts i ja està. Sí, i amb rofenyes, no hi arriba. Ha sigut molt xula la ruta. L'aventura és molt xula, ha sigut molt xula per dir-ho bé, ens hem enfangat i hem hagut de brincar una mica. Bueno, doncs fins aquí la ruta d'avui. No oblideu-vos de subscriure's.